Tres caps de colla de la Patum presenten impugnacions a la decisió presa pel patronat en data 1 de febrer de 2017, on s'instava a totes les colles a posar en marxa uns estatuts interns partint de les plantilles de setembre de 2016. En reunió del patronat municipal celebrada el passat divendres a la tarda, es van escoltar els tres caps de colla, Tabal, Guita Grossa i Plens, que van argumentar una sèrie de defectes de forma en tot el procés, com per exemple que el patronat no pot ficar-se dins de les comparses per resoldre els seus afers interns. Notificacions fora de termini de la decisió de retornar al plantejament de les comparses en data de setembre 2016 i altres. Amb tot això es va arribar a un punt sense retorn, després de més de dues hores de discussió que no van servir per trobar una solució al plantejament dels representants de les comparses. També es va fer saber la decisió de l'alcaldessa i la regidora de Patum d'explicar-se davant els membres de la comparsa dels Plens per fer de mediadores entre els expulsats i la resta. En declaracions a Televisió del Berguedà, el tabaler Xavi Prat ha deixat clar que la seva impugnació té a veure amb com s'han fet les coses, especialment en l'afer dels Plens, on es va prendre una decisió al patronat sense tenir davant a cap membre de la colla. No es posa en cap bàndol, però deixa clar que els defectes de forma el porten a plantejar la impugnació. D'altra banda, el tabaler denunciarà davant dels Mossos d'Esquadra les pròximes hores a les persones que l'han amenaçat de mort via Facebook, després que un mitjà local expliqués l'afer. Deixa clar que ningú el pot acusar de poc democràtic, ja que dins la seva colla té dues dones i mai diu un no a ningú a l'hora de poder tocar el tabal, especialment a les passades. Creu que les amenaces de mort estan fora de context i no tenen cabuda. La impugnació feta per les tres comparses deixa l'afer en un punt mort, ja que tot dependrà de l'informe oficial que pugui fer el patronat i de la decisió política que s'apliqui. Tot això a tres mesos de les festes de Corpus. D'altra banda, l'Àliga de la Patum del carrer de la Pietat de Berga va ser present al cap de setmana a la celebració de Bestieses 2017, una proposta que celebra Sant Josep Oriol a Barcelona. L'Àliga va ballar a l'interior de la Basílica de Santa Maria del Pi sota l'atenta mirada de centenars de persones que omplien el temple. La Patum del carrer de la Pietat representa la festa grossa de Berga davant de la impossibilitat de fer sortir el bestiari patumaire titular. L'Àliga va actuar conjuntament amb la Carpa i el Porró de Vilanova i la Geltrú.